Cada època té les seves premisses ideològiques que fan analitzar els textos des d'una determinada manera. I aquesta manera determinada doncs, moltes vegades s'arrossega durant molts anys. Podríem parlar d'altres casos, però ens centrarem només en el cas d'Ausiàs Marc i de Jaume Roig. I després també un altre aspecte que cal tenir molt en compte és que amb el pas del temps sorgeixen instruments de treball nous que es posen a l'abast dels investigadors i que no tenen res a veure amb els dels investigadors antics. Posaré un exemple una mica petulant perquè m'hi poso jo, diguéssim. No? L'edició crítica que he publicat ara el 2014 sobre l'Espill del Jaume Roig crec modestament doncs, que és la millor edició crítica que hi ha fins ara i que és una edició crítica que supera la millor edició crítica que hi havia hagut fins ara, que és la que va fer Ramon Miquel i Planes, em sembla que la va publicar l'any 1950. Dit això, els confesso que el mèrit no és meu, o sigui, jo no he fet res, és a dir, jo tinc uns instruments de treball a l'abast que Ramon Miquel i Planes no tenia i per tant només es necessita doncs, una certa intel·ligència i posar-hi temps. Per tant, els canvis que es produeixen amb els instruments de treball són fonamentals. Això vol dir que sovint es descobreixen documents nous, o sigui, els nostres arxius, que són riquíssims, els arxius de la Corona d'Aragó, proporcionen documentació nova que, ho veurem en el cas d'Ausiàs Marc, una documentació que abans no es tenia, quan Amadeu Pagès va fer l'edició canònica d'Ausiàs Marc, i per tant hi havia un poema que s'interpretava d'una determinada manera. Ara, com que tenim un document, l'interpretem d'una altra. També amb el pas del temps tenim nous materials, és a dir, tenim manuscrits desconeguts que de vegades doncs, impliquen una nova lectura i un canvi en el plantejament d'un text, tenim noves edicions, tenim una bibliografia que abans era inexistent i tenim una altra manera de mirar-nos els temes que és a partir de la interdisciplinarietat. Això doncs, a mi, per exemple, m'ha portat doncs, a analitzar la literatura des d'una perspectiva doncs, mèdica i per tant vol dir barrejar dues disciplines. Això no ho he fet jo sola, ho ha fet moltíssima gent més i per tant això és una manera de treballar que enriqueix el discurs. Aquests canvis, alguns dels quals s'han anat produint des de la dècada dels 80 o els 90 del segle passat, costa molt que fructifiquin en la memòria col·lectiva. Perquè aquests canvis que jo ara esmentaré amb aquests exemples no són nous de fa dos dies. O sigui, diguéssim que els especialistes fa temps que els sabem, aquestes noves maneres de mirar-nos els textos. El que passa és que si aquests canvis no surten del clos dels especialistes, no fructifiquen i no arriben enlloc. Es van repetint els errors i els plantejaments equivocats i antics. Per tant, en aquest sentit és molt important, aviam si funcionarà això, sí, l'existència d'obres com aquesta, i ara faig propaganda. No sé si vostès en tenen coneixement, s'han publicat dos volums d'aquesta Història de la literatura catalana, que és una obra importantíssima, que publiquen tres editorials, Enciclopèdia Catalana, de l'editorial Barcino i l'Ajuntament de Barcelona. Està previst que hi hagin 8 volums, que van des del segle XIII fins a l'any 2010, La col·lecció està dirigida per Àlex Broc i els tres volums de Medieval, de moment n'han sortit dos, estan dirigits per Lola Badia. Aquesta Història de la literatura és important perquè pretén fer conèixer al públic la visió que tenim ara dels autors i de les obres. És a dir, aquesta visió nova s'ha col·locada tota aquí dins.
Aquesta jo crec que ha de ser la font que han d'utilitzar tots els manuals nous que es facin d'ESO i de batxillerat, han d'utilitzar aquesta font per no repetir tòpics equivocats, sinó per anar consolidant els coneixements que ja tenim ara. Aquesta obra només per això ja és important, però ho és més encara perquè és l'obra que està destinada a substituir l'obra canònica, que és aquella història de la literatura catalana que tothom coneix, de Martí de Riquer, Antoni Comas i Joaquim Moles. El primer volum es va publicar el 64 i l'últim el 88. Per tant, i ara som al 2000... El primer volum es va publicar el 2013, per tant, han passat 30 anys gairebé, no? Per tant, ha de substituir l'altre. Això no vol dir que s'hagi de llançar l'altre, perquè hi ha capítols que tenen, per exemple, el d'Ausias Marc, de Martí de Riquer, està molt bé, el de l'Espill no, però el d'Ausias Marc sí. Aquesta obra, doncs, es fan aquestes obres no perquè durin dos dies, sinó que se suposa que tindrà una validesa d'uns doncs, uns quants anys. En aquesta obra, doncs, jo crec que l'aspecte més important és que es revisen conceptes fonamentals. Per posar-ne només un exemple que el Roger coneix molt bé, doncs ara ja queda arraconada definitivament l'etiqueta de decadència, que és el que ens ensenyaven quan nosaltres estudiàvem i que és el que encara es veu en determinades històries de la literatura. Ara els estudiosos descarten aquesta etiqueta perquè és simplificadora i no explica la realitat, perquè no hi ha una contraposició entre l'edat mitjana i diguéssim, i el segle XIX, sinó que hi ha un contínuum. I perquè l'etiqueta de decadència és absolutament despectiva, que es va crear en un moment, en un context ideològic que es reivindicaven d'altres coses i es reivindicava una cultura mil·lenarista, no? Que tot començava a partir d'allà i per tant el d'abans no valia, i ara s'opta per utilitzar, s'opta d'optar, no de sobtar, per utilitzar les etiquetes que ens proporcionen els moviments culturals més amplis d'abast europeu. El volum corresponent a l'edat moderna d'aquesta història de la literatura doncs parla de renaixement, de barroc i d'il·lustració. I per tant, ja s'estudien els nostres autors de la mateixa manera que s'estudien en qualsevol altra literatura culta del nostre entorn. Bé, els volums de medieval, que són dos, jo crec que tenen un aspecte molt important. Oi, m'enrotllo molt, no? Bé, tenen un aspecte molt important i és el plantejament cultural de la literatura. És a dir, la literatura s'ha d'entendre en un context molt més ampli. I per això s'inclouen uns capítols introductoris al primer volum que expliquen aspectes culturals diversos del segle XIII i XIV que són imprescindibles per entendre les obres literàries. Per exemple, s'explica la noció de literatura, que no té res a veure la noció de literatura medieval amb la nostra. Es parla del context polític, es parla de la imatge física del món i de l'home, de l'home masculí, es parla del paper de la dona, es parla de la predicació, etc. I l'altre aspecte rellevant dels volums de medieval és que ens ofereixen noves lectures de la majoria dels autors i de la majoria d'obres. Jo ara doncs, parlarem de les noves lectures d'Ausias Marc i de Jaume Roig. Bé, el primer valencià, de qui parlarem una mica, és el gran poeta Ausias Marc, que no mereix presentació. Tothom ja sap qui és. És un poeta que té un corpus poètic impressionant, només comparable al gran trobador que va ser Cerverí de Girona. Bé, quan jo estudiava, aquí hi ha alguna companya de la universitat que segur que se'n deuen recordar, a nosaltres ens van dir que Ausias Marc és el primer poeta que escriu exclusivament en català.
És veritat que es feia una gradació i que passava, aquesta gradació passava per Andreu Febrer i per Gilabert de Pròixita, i ens explicaven que la llengua poètica primer era l'occità i que aquesta llengua s'havia anat catalanitzant a mesura que passaven els anys. No? Fins a arribar a Ausiàs Marc, que té el mèrit doncs, de ser el primer poeta que escriu exclusivament en català. Bé, doncs senyores i senyors, això és mentida. I per tant, doncs, seria bo doncs, que els llibres de text i totes aquestes coses, aquesta idea la reconeixin. Com tampoc Ramon Llull no és el creador del català literari, però això deixem-ho perquè si no ja ens embolicaríem massa. Bé, per què sabem que aquesta premissa és falsa? Doncs ho sabem perquè ara s'han documentat molt bé la majoria de poetes del segle XV que abans els teníem mal biografiats o ni sabíem que existien. Per exemple, ara sabem doncs, que Lluís de Requesens, un poeta, doncs, era cambrer d'Alfons el Magnànim, tal i com va dir Jordi Rubió, és a dir, que els savis que ens van venir abans moltes vegades la van encertar i molt. Sabíem que hi havia un poeta que es deia Martí García, no sabíem qui era, i ara doncs, aquest sabem que està documentat com a tallador i escuder d'Alfons el Magnànim. Francesc Sunyer era un personatge absolutament desconegut, només tenim en un cançoner, el cançoner de Saragossa apareix mossèn Sunyer, i que és l'únic que ens ha conservat les seves poesies. Ara sabem moltes coses d'aquest bon home, sabem que es deia Francesc Sunyer, sabem que va anar a la conquesta de Nàpols, que va ser conseller i uixer d'armes del Magnànim, etc. Bé, una altra dada que semblarà una bestiesa però que és important. Lluís de Vilarrasa, aquest l'havíem confós amb el seu pare i resulta que és el seu fill. I això és molt important perquè resulta que no pertany a la generació d'Ausiàs Marc sinó a la generació posterior, a la generació de Pere Torroella. Què vol dir això? Lluís de Vilarrasa sabíem que escrivia poesia que Ausiàs Marquejava. I clar, i deien, bé, com que són coetanis, doncs mira, no? Doncs no, ara sabem que és la generació posterior a Marc, imita a Marc. Bé, hi ha un llibre que es diu Sis poetes del regnat d'Alfons el Magnànim, escrit per Jaume Torró, que explica tot això amb molt detall. Bé, o sigui, d'una banda tenim aquest coneixement d'aquests poetes, i després, de l'altra banda, ara estudiem els cançoners, els manuscrits, d'una manera que abans no es feia. Abans, quan un estudiós volia editar un autor, agafava el manuscrit i mirava, bé, doncs el mossèn Sunyer, no? El cançoner de Saragossa, els tres folis, doncs s'estudiava aquells tres folis i ja està. Clar, ara no ens mirem els manuscrits així, sinó que mirem els manuscrits com un tot, i ens interessa dels manuscrits si hi ha les poesies de Francesc Sunyer al costat de quines altres poesies hi ha i per què les van copiar totes juntes i a qui li podia interessar aquest manuscrit i qui el va encarregar i qui el va comprar i qui el va llegir. Per tant, això dona una dimensió molt més rica del fet literari. Per tant, amb tot això, com que ara hem estudiat molt bé aquests poetes, sabem amb certesa que l'adopció del català com a llengua poètica es va produir a la cort valenciana del Magnànim entre el 24 i el 32, 1424 i 1432, abans que el rei se n'anés a Nàpols. És a dir, que l'aposta pel català no és un mèrit d'Ausiàs Marc, sinó que és una aposta generacional. Tots aquests poetes que els he esmentat escrivien en català, en el mateix català que Ausiàs Marc. Per tant, bé, espero que hauran de fer un acte de fe perquè clar, com que no he portat les poesies dels altres i tot això, però espero que em creguin i que doncs quedi clar que això, no? Que aquesta idea s'ha de desmuntar. Bé, aquest reguitzell de poetes que els he esmentat porta a una altra conclusió important que canvia la perspectiva de l'anàlisi que fins ara havíem fet de la personalitat d'Ausiàs Marc. I ara els porto un poema, el començament del poema 13, que és un poema molt famós, que segur que l'hauran sentit alguna vegada,
És un poema on doncs, el poeta hi exposa la seva condició de màrtir. Ell és el que estima més que qualsevol altre mortal i morirà per amor, això ho diu a la cinquena estrofa. Per tant, és un poema d'amor on hi ha un gran contrast entre el jo del poeta que estima i està enamorat, vol dir patir, i la resta de mortals que no tenen la sort de gaudir d'aquest sentiment extrem i que viuen en una felicitat més terrenal. L'estrofa fa així: colguen la gent amb alegria festes, colguen vol dir celebrin, lluant a Déu, entremesclant de ports, places, carrers i delitables horts, sí encercats amb racon de grans gestes. Fixin-se que sona molt bé, vull dir, era un gran poeta, Marc. Bé, això, algun aspecte a comentar d'aquests quatre primers versos, entremesclant de ports, de port vol dir divertiment. Places, carrers i delitables horts, els horts són els jardins. Sí encercats amb racon de grans gestes. Això vol dir doncs, que siguin buscats per escoltar, racon vol dir narració de grans proeses heroiques. Això és un concepte que ara sabem, que abans no el coneixíem. Hi ha un concepte amagat aquí darrere que és molt important, que és el concepte d'eutrapèlia. L'eutrapèlia vol dir el plaer honest. És a dir, hi ha una sèrie d'activitats entre les quals hi ha doncs, la música, la poesia, no sé, el parlar, la dansa, la cacera, que mesurades i amb ordre proporcionen un plaer honest a l'esperit. D'això en deien eutrapèlia. El contrari és la bumolòquia, que era, o sigui, és l'excés de divertiment, no? I l'excés de plaer, que com vostès saben, doncs en una cultura religiosa com la medieval, qualsevol cosa que proporcioni un plaer excessiu és pecat. Per tant, aquest plaer estava permès. Bé, per tant, fixin-se que en aquests primers quatre versos tenim la gent que s'ho passa bé i llavors els altres quatre versos de l'estrofa contraposa la desgràcia del poeta. I vaja jo los sepulcres cercant, interrogant ànimes infernades i respondran, car no són companyades d'altre camí en son continu plant. Bé, em sembla que aquests quatre versos no necessiten explicació perquè s'entenen perfectament. Bé, d'aquests versos se'n desprèn la imatge clàssica d'Ausiàs Marc. D'Ausiàs Marc com un poeta solitari que va voltant pels cementiris, no? Mentre la gent es relaciona, ell va sol voltant pels cementiris, com un poeta trist, melanconiós, que rebutja el contacte humà. D'aquí en surt la imatge de Marc com a poeta romàntic que tant havia agradat a Menéndez Pidal, que va dir que tenia ressons, ara és que ho tinc apuntat en català i ara no sé com era la paraula castellana que feia servir, però bé, ressonàncies byronianes. Menéndez Pidal ho veia aquí, cosa que és clar que és en fi, una cosa bastant complicada de veure-hi, no? Bé, vull dir, s'entén perfectament que un romàntic vegi Byron aquí. Marc, evidentment, no li va posar. Amb el que sabem ara, d'aquesta copla se'n fa una interpretació absolutament diferent. Aquesta contraposició entre el poeta trist i la gent que va alegre pel món està extreta de les tragèdies de Sèneca, de Medea de Sèneca. Aquesta imatge del poeta que va interrogant, interpel·lant les ànimes condemnades al dolor etern sense esperança de salvació, prové també d'un fragment de Medea. Per tant, això ens posa sobre la taula que Sèneca era un autor molt llegit i molt conegut a l'edat mitjana i que
també es diu que, per tant, aquí Marc no és que ell anés allà passejant pel cementiri, sinó que té un referent literari que li va a la mar de bé per explicar aquest estat d'ànim. Els he comentat abans que la cinquena estrofa ell diu que morirà d'amor. Ara relacionem la malaltia d'amor amb la medicina i sabem doncs, que la malaltia d'amor té tota una sèrie, té una simptomatologia concreta i també unes... com es diu això ara? Bé, se li poden donar, hi ha unes pautes per guarir-se de la malaltia. No? Tot això dona una altra dimensió, quan el poeta diu que es mor, el significat. Una altra dada important de tot això. La sinceritat que s'ha volgut veure darrere d'aquesta estrofa no existeix. No s'ha de buscar la sinceritat en Ausias Marc. La sinceritat és un tòpic romàntic i, per tant, doncs, no ens hem de creure res del que ens diu aquí. Els romàntics s'ho van creure, nosaltres ja no. Perquè nosaltres ara el que sabem és que Marc és un home de cort, és un home que es forma a la cort, que es relaciona a la cort i que a la cort triomfen els seus versos. Per tant, un home solitari i que va que viu aïllat del món i que és misàntrop i que no es relaciona amb ningú, no és veritat. Era un relacions públiques extraordinari. Sabem que es va formar a la cort ducal de Gandia, que va treballar a la cort del Magnànim, que va freqüentar les corts de tots els infants d'Aragó, i per tant sabem també que en aquestes corts els seus versos es llegeixen, es valoren i s'aplaudeixen. I ell, el primer, content que els hi aplaudeixin. Marc esdevé un model de poetes a la cort. A la cort, de la mateixa manera que triomfen els versos de Marc, triomfen les poètiques ficcions de Joan Ruiz de Corella. I per això Joanot Martorell agafa trossos de Ruiz de Corella i els plantifica al mig del Tirant-lo Blanc, perquè són autors de moda, perquè són els autors que remenen les cireres. A la cort es creen models i es creen modes. I és, hi ha una voluntat de fer-ho tot això. I amb aquells poetes que els he esmentat abans, el Lluís de Vilarrasa i tots, el Pere Torruella, tots aquests són uns exemples de com els poetes de la generació contemporània i posterior imiten Marc. I ara ve l'altra cosa important, l'altra dada importantíssima. A la cort resulta que va conèixer una senyora que té importància literària. A la cort va conèixer la noble aragonesa Teresa d'Ixer, vescomtessa de Rueda, viuda des de 1422 i que tenia un fill petit. I que aquesta senyora es va morir segurament el 1441. Sabem que aquesta dona va ser protegida del Magnànim i que va tenir una estreta relació amb l'esposa del Magnànim, amb la reina Maria de Castella. Sabem que era una dona de cultura, que tenia un sòlid patrimoni i que va establir una relació important d'amistat amb Ausias Marc, d'amistat, no busquem coses estranyes. Hi ha constància documental d'aquesta amistat. I ara sabem que Teresa d'Ixer és la dama que s'amaga al darrere del senyal de Llir entre Cars, que l'Amadeu Pagès doncs, no ho sabia, Martí de Riquer tampoc. Bé, això ens porta a un altre poema, que és un poema emblemàtic també, que quan estudiàvem a la universitat, aquest era dels poemes capdals de Marc, és el poema 23, que pertany al gènere de la lloança femenina i segueix les pautes del gènere, és a dir, la dama lloada és un ésser únic i per tant el que diu aquí és que la seva dama és extraordinària, la millor de totes. La primera estrofa diu això, el tenen vostès aquí en el paper: lleixant a part l'estil dels trobadors, qui per escalf, és a dir, per ardor, per passió amorosa, traspassen veritat, és sostraent mon voler afectat, perquè no em torb, diré el que trob amb vos. És a dir, jo no faré com aquests trobadors que, com que estan massa abrandats, menteixen. Jo, el meu voler
afectat l'apartaré. I per tant, perquè no em torbi, i per tant el que diré és el que trobo amb vos. És a dir, jo diré la veritat. Els altres són uns exagerats. Jo diré el que hi ha. Tot mon parlar, els qui no us hauran vista, res no valdrà, car fe no hi donaran. I los veents que dins vos no veuran, en creure a mi, llorar-me serà trista. Aquí hi ha diverses coses a comentar. Primer, és el caràcter hiperbòlic del gènere de la lloança. És a dir, Marc diu, els altres són uns exagerats, i ell també ho és, perquè diu que la seva és la millor del món, però segueix les pautes del gènere. Ell, la segona quarteta, hi ha un aspecte important. Diu que tot el que jo digui, els qui no els hauran vist no els hi servirà de res, no s'ho creuran. I aquells que hi veuen, però no veuen a dins vostre, seran tristos perquè no em podran creure. És a dir, el concepte important és dins vos. És a dir, la bellesa de la dama és intel·lectual, és una bellesa espiritual. Aquí hi ha el model del Dolce Stil Nuovo, i recordem que l'altre senyal paradigmàtic d'Ausias Marc, que és plena de seny, també remarca les virtuts intel·lectuals i morals de la dama. És a dir, la seva dama és extraordinària, no per l'aspecte físic, sinó per les virtuts espirituals i morals. Bé, i a veure, ara el poema continua, i ara anem allà on volia anar a parar. Uns versos del mig que diuen que tots som grossers en poder explicar so que mereix un bell cos e honest. Això s'entén perfectament, no? És a dir, és tan extrema també, tot i que les virtuts són espirituals, la bellesa física de la dama és tan extrema que no es pot explicar bé, no? Joves gentils, bons sabents, l'han request, e famejants l'us convé endurar. Lo vostre seny fa so que altra no basta, que sap regir la molta subtilea. Ella, o sigui, és tan assenyada que actua amb una subtilesa com no n'hi ha cap més. En fer tot bé s'adorm en vos parea. La peresa, o sigui, no hi ha peresa en ella de tantes virtuts que té. I ara aquí hi ha un vers que quan jo estudiava ningú no sabia què volia dir, vull dir, no es podia interpretar: verge no sou perquè Déu ne vol casta. Això es considerava, doncs, com a veure, que en un elogi d'una dama no quedava gaire bé que es digués això, no? El que està dient aquí és que aquesta dona tenia un fill, i dona Teresa d'Ixer tenia un fill, com els he dit abans, que bé, que havia escrit alguna cosa i tot. Em sembla que es deia Pedro Jiménez de Urrea, em sembla. Sí, Pedro Jiménez de Urrea. I aquí és on volia anar a parar. Sols per a vos bastar la bona pasta que Déu retenc per fer singulars dones. La pasta és l'argila amb què Déu va modelar la dona. Per tant, la dama, aquesta, és l'obra mestra de Déu. Això, encara que és una exageració, però això és un tòpic. Per tant, Marc no diu res més que el que deien tots. Fetes anar assats vol dir prou bastantes, de sàvies i bones, mas compliment dona Teresa el tasta. I aquí és, bé, tot aquest rotllo és per la dona Teresa aquesta. Aquesta dona Teresa no sabíem qui era, fins que, doncs, el treball exhaustiu en arxius ha documentat que aquesta Teresa és la Teresa d'Ixer que els he esmentat abans. Per tant, jo crec que queda bastant clara la idea que volia transmetre amb aquest gran poeta valencià. I ara passarem a l'altre gran escriptor valencià, que és Jaume Roig. Farem via, no? Tenim temps. Bé. A veure, en l'edició crítica que va publicar l'editorial Barcino,
l'any passat de l'Espill de Jaume Roig, jo crec que té l'aportació més anava a dir interessant, però després he pensat que és clar que potser això no interessa a ningú, però bé, l'aportació més rellevant és la biografia de Jaume Roig. És a dir, jo he intentat fer un esforç de recollir totes les dades biogràfiques que teníem fins ara sobre Jaume Roig, afegint-hi alguna dada nova que he pogut trobar remenant per aquests arxius que hi ha pel món, no? De València i l'arxiu de la Corona d'Aragó d'aquí Barcelona. Bé, això, dic això perquè a mi em sembla que és important haver pogut dibuixar el perfil del personatge. Ara podem dir que Jaume Roig és un metge de prestigi i és un personatge que pertany al patriciat urbà de València, al segle XV, i que és un personatge ben considerat socialment i professionalment. O sigui, és un metge que té prestigi adquirit gràcies a l'exercici de la seva professió. I llavors, bueno, ara, ja abans ho sabíem això, però teníem una dada aquí, l'altra allà, i clar, quan tu vas llegint les dades esparses, et costa molt de fer-te una visió global de l'home, no? També sabem doncs, que, bueno, això ja ho sabíem, que va estar casat, que va tenir 6 fills, ara sabem l'any que es va casar, més o menys, dada, com vostès poden imaginar, importantíssima, no, però és igual, sabem que es va morir un fill abans, que un fill va morir abans que naixessin els altres, bé, això no afecta per res el retrat del personatge, però vull dir, no afecta per res l'Espill, però sí que ajuda doncs, a dibuixar una mica més el personatge, no? Bé, com vostès saben, Jaume Roig va escriure l'obra més misògina de la literatura catalana, un llibre, en fi, és que no tinc adjectius, un llibre brutal, era un animalot, però un llibre fantàstic, precisament perquè és tan brutal i és tan animalot. Ara hi anirem aquí. Bé, des dels temps d'Alfred Morel Fatio, que és un romanista francès de finals del segle XIX, que és el primer que va dedicar un estudi amb consistència a parlar de l'Espill, que ja sabem que no hem d'identificar el protagonista de l'Espill amb Jaume Roig, perquè Jaume Roig escriu l'Espill i s'inventa un personatge que parla en primera persona i que explica la seva vida desgraciada perquè s'ha casat 3 vegades amb unes dones horroroses totes i explica com l'han maltractat les dones al llarg doncs, dels 60 anys que hi ha passat al costat. No? La primera que el va maltractar va ser la seva mare. Després venen totes les que elles... totes amb les quals ell es va casar. I al final doncs, ell decideix doncs viure separat de les dones i diu que es dedica a fer obres de caritat, però només els homes, i té servents, tots masculins, ell dones, res. Bé, doncs des dels temps d'això de Morel Fatio ja sabem que no podem identificar aquest personatge tan espectacular amb Jaume Roig. I Joan Fuster fa molts anys va encunyar una frase que és molt encertada, ell parla del fals Roig, i trobo que això està molt ben trobat, perquè o sigui, tenim el Roig autor i llavors el fals Roig, que és el que surt a l'Espill. Bé, idees falses de Jaume, sobre l'Espill de Jaume Roig, que són en gran part obra de Martí de Riquer, que aquí es va deixar arrossegar, doncs, no sé per què, però bé, en fi. Com els deia abans, el capítol d'Ausiàs Marc de la història de la literatura de Martí de Riquer s'aguanta perfectament, tret d'aquestes puntualitzacions d'això de la Teresa d'Ixer i alguna cosa més, no? Però el de Jaume Roig no, perquè Martí de Riquer diu que és una llàstima que no hagués escrit l'Espill en prosa. Si l'hagués escrit en prosa, diu, seria una novel·la magnífica del mateix nivell que el Tirant lo Blanc de Joanot Martorell.
i és una pena, diu, i més lamenta de tot això, i llavors diu, això també ho diu Riquer, però aquí ja no és seva la idea, sinó que hi ha més estudiosos anteriors que ho han anat dient, això, que l'Espill és una sàtira furibunda, autèntica, contra el sexe femení, i que Jaume Roig sent un odi real contra les dones. Bé, això, doncs, és fals. Ara ja fa doncs, temps que sabem que cap d'aquestes dues idees s'aguanta per enlloc. No podem dir que és una llàstima que l'hagués escrit en prosa, perquè precisament la va escriure en vers perquè volia. O sigui, ell la va escriure en vers intencionadament. Escriu en vers seguint la tradició romànica del segle XIII, una mica antiquada al XV, però ell té uns referents. Les primeres novel·les es van escriure en vers i ell fa una novel·la en vers. L'Espill té una estructura treballadíssima i tot està absolutament controlat, i l'estil de l'Espill és importantíssim perquè produeixi els efectes que ha de produir. Per tant, és que no la podia escriure en prosa, perquè en prosa hagués sigut una altra cosa, i ell volia fer això. La reivindicació de l'estil va lligada amb la comicitat. Aquesta és una idea molt important, i a veure, jo ara els confessaré que fa més de 30 anys que llegeixo, penso, escric i reescric sobre l'Espill del Jaume Roig. I quan vaig començar, doncs una cosa que vaig veure clar era que allò no podia ser. O sigui, era tan bèstia tot el que deia que no t'ho podies creure. I allò vaig pensar, això ha d'anar de... O sigui, això no pot ser veritat, no? Ha de ser broma. I llavors, doncs, m'he passat molts anys intentant de veure per on anava la broma aquesta, i al final, no només jo, sinó d'altres persones que també hem estudiat l'Espill, doncs ara ho sabem. L'Espill, quan el va crear, quan el va imaginar Jaume Roig, l'Espill vol fer riure. I no hi ha un odi real en contra de les dones. Per entendre correctament l'Espill, s'ha de circumscriure en el debat que sobre la condició femenina se suscita a la literatura en llengua vulgar des del segle XIII, i que aquest debat arriba a un moment àlgid al segle XV amb la querella del Roman de Lagos. A veure, a l'edat mitjana, evidentment, tots ho eren una mica de misògins. Per tant, Jaume Roig, la meva reivindicació és que no era més misògin que els seus companys de generació. El que passa és que ell vol escriure una obra en contra de les dones, perquè és un tema literari que té molt rendiment, que està de moda, i doncs, ho vol fer per riure, i doncs, pensa, doncs, què faré? Doncs, quins referents té? La sàtira és de Juvenal, i per tant la sàtira vol dir ridiculitzar a través de l'exageració, ridiculitzar un col·lectiu. En aquest cas, doncs, les castanyes van contra les dones. Per tant, la hipèrbola i l'exabrupte són dues de les característiques primordials de la sàtira i, evidentment, de l'Espill del Jaume Roig. Jo això evidentment no ho puc demostrar, però estic convençuda que feien lectures públiques. De la mateixa manera que a la cort es llegien els versos d'Ausiàs March i tothom aplaudia, doncs que feien lectures públiques a les cases o allà on fos dels versos de l'Espill, i que sobretot els homenots es feien un fart de riure perquè les deia de l'alçada d'un campanar, no? I per tant es tractava d'això. Bé, ara intentaré explicar això amb un parell o tres d'exemples, i perquè no hagin de fer, doncs, un acte de fe tan contundent, no? Jaume Roig, al començament, al prefaci, diu que escriurà l'Espill, diu, la forja sua, estil ebalans, serà en romans. En romans vol dir en llengua romànica, no? En català. Noves rimades comediades, enfurismals i facecials. Bé,
Aquí hi ha una paraula que l'he marcada en negreta, que és una paraula que ha fet barallar molt els estudiosos. Durant molts anys s'ha considerat que comediades vol dir partides per la meitat. Si busquen comediar el diccionari de l'Alcover Moll, posa això, comediar, dividir per la meitat. És un verb que en català no existeix perquè no està documentat, però en castellà sí que existeix. I per tant es van inventar doncs, que això volia dir partides per la meitat. Com que les noves rimades, noves rimades són octosíl·labs i Jaume Roig escriu en versos de quatre síl·labes, doncs ja ho tenim, partides per la meitat. Bé, ara sabem que no, que comediades vol dir, és un derivat de comèdia, és a dir, escrites en forma de comèdia. O sigui, l'Espill està presentat com una comèdia en el sentit que hi apareixen uns personatges amb unes aventures i uns escenaris humils, que té un final feliç i que té una trama basada en les aventures amoroses dels personatges, que aquí es redueixen a les passions més vulgars, com són la luxúria, l'aparença, l'avarícia i el sexe. D'amor no n'hi ha, només hi ha sexe. Bé, l'aforisme és un atribut de la comèdia des dels temps de Menandre i de Terenci. I com que el vers curt de Jaume Roig li va molt bé per utilitzar frases aforístiques i proverbials. I facècies indica l'estil enginyós, que vol divertir. Facetus en llatí vol dir graciós. Els personatges de Terenci i els de Juvenal són enginyosos. I hem de tenir en compte que tant Terenci com Juvenal s'ensenyaven a les escoles medievals. Per tant, Jaume Roig tot això ho sabia. Bé, per tant, a partir d'aquesta paraula, de la paraula comèdia, podem dir doncs, que ara sabem que les formes de la comicitat al text arriben o són molt variades i diverses. El text produeix una rialla generosa, generosa si vostès estan disposats a riure de les bestieses que diu, una rialla generosa basada en els personatges i en els episodis còmics. Els posaré un exemple. Hi ha una endimoniada a la ciutat de Requena, a mi m'agrada molt aquest exemple, és una dona que ha fet ja, han signat les esposalles i s'ha de casar i resulta que no és verge i llavors pensa, ai, no? Com enredaré el nòvio, no? I nòvio és una paraula que jo reivindico perquè apareix a l'Espilla i per tant si al segle XV ja deien nòvio, ara també ho podem dir. Bé, doncs l'endimoniada de Requena s'inventa que està posseïda pel dimoni i llavors comença a estrafer la veu, a gesticular allà al mig d'una plaça i ve un capellà amb un crucifix i ella, fent com els ventrílocs d'allò d'estrafent la veu, diu que no vull sortir, no puc sortir, i llavors el capellà diu surt, surt, i llavors ella amb la veu diu he de sortir pel lloc més secret, i llavors l'altre diu, el nòvio diu que surti, és igual, que surti per allà on vulgui, i llavors ella fa un gran crit i l'episodi s'acaba, tothom content, lo nòvio més. Clar, això és extraordinari. Bé, d'una banda hi ha aquesta cosa més, diguéssim, més directa i després hi ha picades d'ullet i bromes subtils que necessiten la connivència del públic per ser enteses. Aquí és on aniríem a parar a la facècia, això que deia, no? Graciós, bon gust, no? Per exemple, em posarem un exemple en aquest cas que tenen vostès aquí, el proper text, és la història de Lucrècia. Lucrècia, com vostès saben, és l'esposa de Tarquini Colatí, que va esdevenir el símbol de la virtut romana i que va ser elogiada, poca broma, per la seva fidelitat i honestedat en obres com el de Claris Mulieribus de Boccaccio, en l'Epístola familiar 21 de Petrarca o en la Ciutat de les Dames de Cristina de Pisan. La història, suposo que la saben,
Lucrècia és violada pel seu cosí i està tan avergonyida de l'afronta que ha rebut que se suïcida. En lloc de matar el cosí, doncs se suïcida. En canvi, l'animalot, i perdonin-me, de Jaume Roig, fixin-se què diu: no es feu gran tort aquella nècia dita Lucrècia, gentil, infidel. O sigui, no es va equivocar, no es va fer cap mal. Mogué la Isel, és a dir, el zel la va conduir aquí, de què es vol fos, és a dir, per qualsevol cosa que sigui, ella sabrà. Matant son cos, car coneixia que mereixia per son fallir tant host morir. És a dir, és allò dels jutges que ja sabíem abans, no? Que si una dona doncs, l'agredien o la violaven era perquè la culpa era d'ella per anar amb minifaldilla. Doncs això és el que diu el Jaume Roig. Però a més, el que és més estupendo d'aquest passatge és la rima. Fixin-se que Lucrècia rima amb nècia. I això fa riure molt. Per tant, això en prosa no es podia dir de cap manera. No sé si... que sí que s'entén perfectament. Bé, un altre exemple. Fa moltes coses. Jaume Roig, per exemple, amb aquest que els acabo de passar, el que fa és tergiversar la font, donar-li un altre sentit. Una altra cosa que fa, que aquesta és estupenda també, és col·locar un mot. Jo en dic sorpresa lingüística d'això, perquè quan vaig estudiar totes aquestes coses les havia de catalogar i llavors em vaig inventar unes etiquetes, no? Aquesta és la sorpresa lingüística, és a dir, posar un concepte en un lloc on se n'espera un altre. Aquest episodi és l'episodi de la... és una monja que vol seduir un confessor i que el confessor no es deixa seduir i l'engega. I llavors, quan l'ha engegat, li diu això al confessor, li diu: el confessor no mal parler, és a dir, que tenia l'àvia, dix: mon poder no basta absoldre, ni us puc jo toldre, troldre vol dir treure, tan gran calor, tanta dolor dels pecats vostres. Fixin-se que aquesta paraula calor és amb doble sentit. Mil pater nostres, ni 20 saltiris, 30 cristiris no us bastaran, Déu vos comand. Aquí el mot dissonant, com vostès hauran pogut observar, són aquests cristiris que són unes lavatives. Això és un gran acudit propiciat per la rima, saltiris i cristiris, i a més també per la necessitat conceptual de fer-li purgar els pecats a la monja en qüestió. Un altre exemple, aquest que els posaré ara, a mi m'agrada molt perquè em va costar un viatge això. Vaig haver d'anar a Avinyó per desxifrar aquests versos. Bé, sí, de vegades viatjant s'aprenen coses. Bé, hi ha una monja que és la que es cuida de l'hort, que el fals Roig es casa amb una novícia. Aquesta novícia és horrorosa, deixa morir el fill i tot això, i llavors quan el fill se li ha mort, ella, penedida, li explica i li diu: no és culpa meva, són les monges, que és que eren tan dolentes i em deien les coses que havia de fer, que clar, jo així he quedat, no? I llavors la monja li explica totes les barrabassades que les monges del convent li explicaven i feien. I la que tenia l'hort, és una monja molt interessant, perquè és apòstata. Diu: la qui té l'hort, qui dintre està, apostatà en lo passat. És a dir, ara ha tornat, però abans, quan era apòstata, ja es poden imaginar vostès què feia. Ha prou caçat. Caçar és una paraula que té un sentit metafòric també molt, molt, molt clar, El món cercant e traspassant per seca i meca la vila seca e vall d'Andorra,
Volta d'en Torre és Santa Creu, per tot arreu fins pont trencat. Clar, això, quan llegeixes això, l'únic que li sona a tothom és allò de la Seca i la Meca i la Vall d'Andorra, però la resta no. La Seca i la Meca són dos castells, que hi ha a Andorra, que estan separats per una vall. La Vall d'Andorra, doncs, és la Vall d'Andorra. Vilaseca, doncs, confesso la meva incapacitat per esbrinar on correspon això, perquè de Vilaseques n'hi ha a València, n'hi ha a Catalunya, en fi, no ho sé, però el que sí que sé és que és la Volta d'en Torre i Santa Creu i el Pont Trencat. Bé, la Volta d'en Torre és el bordell de Barcelona que està documentat al segle XIV i també per allà a l'Hospital de la Santa Creu. Per tant, això són dos bordells identificables per tothom, i el pont trencat, ja sé que hi ha molts ponts trencats pel món, però el prostíbul d'Avinyó estava situat al costat del pont trencat. I Avinyó era una ciutat on hi havien hagut els papes i era un indret, doncs, molt, en fi, de fàcil accés i de gran conegudíssim per tothom. Per tant, jo estic convençuda que això és una picada d'ullet que els conterranis de Jaume Roig en tenien i veien perfectament la monja apòstata per on havia voltat. Bé, i per acabar ja amb això, doncs, una nova lectura del concepte global de l'espill. Ara, aquesta hipòtesi no és meva, és d'en Jaume Torró, però la trobaran explicada en el volum 3 quan surti de la història de la literatura catalana, de la qual he parlat abans. Ara entenem la falsa autobiografia de Roig com un tractat enviat com un medicament, com un lletobari, que en deien, en forma de carta. És a dir, és una carta perquè hi ha un lloc, s'indica el lloc i la data de redacció. La data de redacció surt amb uns versos que ara no he portat, però la data de redacció és 1460, pels vols de 1460, i el lloc de redacció és Callosa de Sarrià, on Jaume Roig es va refugiar fugint de la pesta. La consulta, que és el començament de l'espill, fa així: magnífic mossèn Joan Fabra, cavaller valent, pel gentil atreviment que entre dones vos roman, aquest rescrit vos coman. Rescrit vol dir escrit de resposta. Per tant, ara pensem que aquest Joan Fabra, que és un cavaller documentat a València, que sabem que va morir el 1462, per tant la data lliga, o sigui, si l'espill, la data que surt és el 1460, ha d'haver estat acabat abans del 62, li escriuen, se suposa que el Joan Fabra aquest és un cavaller que escriu al Jaume Roig o li demana, com que és metge, li diu: estic malalt d'amor, enviï'm un medicament perquè em pugui guarir. I per tant, ell li contesta i li envia aquest rescrit. Aquest rescrit vos coman, vol dir us confio. Per vos sia tot llegit, ben llimat i corregit, afegint-hi el que hi falti, no? I llavors continua i diu: trobant-me en aquesta vall callosa per les morts fuit, escapat, ociós, trist, sense fer fruit, és a dir, avorrit com un ostre, emprese no sense treball de dones escriure llur tall, és a dir, la seva manera de ser, el seu tarannà natural i voluntari. Això ho trobo fantàstic. Primer, parlarà de les dones, però fixi-se què diu: diré el tarannà de les dones natural, perquè com que són dones, ja se sap, no? Són així, però a més hi afegeixen la voluntat, és a dir, tot suma, no? Sabem que l'any 1450
59 hi havia pesta a València. Sabem que la dona de Jaume Roig, Isabel Pellicer, es va morir el juliol del 1459 de pesta i que ell se'n va anar de la ciutat i se'n va anar a Callosa de Sarrià perquè allà tenia un amic, el senyor de Callosa era amic seu i doncs, se suposa doncs, que per fer el dol i per una mica doncs, evadir-se i distreure's i tot això, l'home aquell li diu va, vine a passar una temporada a casa i així, i llavors com que està avorrit, doncs va i escriu això. També una altra cosa que sabem, algú potser ho ha pensat, de dir, ostres, un metge hi ha pesta i se'n va, quina barra, no? Doncs no, això no és cap barra. Vull dir, els metges no tenien l'obligació de quedar-se al municipi a no ser que fossin metges del municipi. Per tant, no està cometent cap, diguéssim, no té cap comportament èticament reprovable. Bé, per tant, doncs, ara, i amb això ja acabo, imaginem que el cavaller valencià Joan Fabra fa una consulta al metge Jaume Roig per demanar-li consell sobre la malaltia amorosa que pateix i el metge, en lloc de donar-li un medicament en forma de pòssima o de pastilles o de cristiri o del que sigui, doncs li dona un medicament en forma de carta que és l'espill i en aquest medicament descriu la naturalesa de les dones i li aconsella que se n'allunyi perquè són, segons els tòpics misògins, uns veritables monstres. Moltes gràcies.